la pandèmia ben famosa que ens va deixar una vegada sense un company que no hi és amb nosaltres. I tenim un petit record amb ell, amb el Joan Sitges. Sempre el tindrem amb nosaltres. Pescador, soc d'una cala, al vent mig de l'Empordà. La virola aquesta dels micos, en Putin, la visita de l'emèrit, vull dir, hi ha virus i coses rares a Mansalva. Si pogués enfilar-me en la onada més alta, me fui.